Comencem aquí la presentació d'aquest llibre. Avui som aquí per presentar-vos una joia. Es tracta d'aquest llibre, un llibre realitzat per la Rosa Serra Rotés i el Josep Partero, en què ens porten aquest Porreig i la seva gent, el temps de la Segona República, del 1931 al 1936. Com veieu, és una portada realment extraordinària, ens porta algunes anècdotes que després desvetllarem. Però sobretot el que ens porta és molta, molta informació. Doncs n'anem a parlar. I en parlem doncs, aquí amb els autors. Tenim amb nosaltres la historiadora Rosa Serra. Hola, què tal? Bé, bé. Tenim un llibre a les mans que fa goig. Podríem dir doncs, que tenim la joia de Porreig, ja? No, què va, la joia no. Un llibre que parla d'una etapa concreta i específica, que és interessant, però la joia no. Un llibre que, com us dèiem, no està fet, està fet a quatre mans i està fet precisament doncs, amb el Josep Artero. Josep Artero i Treserra. Hola, Josep, bona tarda. Què tal? Et sents realitzat a l'hora d'acabar aquest llibre? Molt, molt, perquè aquest llibre, vull dir, jo el trobo que és allò que, això que ve a omplir un buit que hi havia, diguéssim, aquí a Porreig, s'han fet estudis, hi ha hagut històries i d'això, de, diguéssim, dels templers. La Rosa Serra també ha fet molt de les colònies i del primer llibre que va fer aquella aproximació a la història de Porreig. Però, esclar, aquest ve a omplir un buit d'aquesta època de la Segona República i el poble no, jo crec que no se'n sabia gaire res. Bé, però tot això no hauria estat possible sense aquesta empenta del Memorial Democràtic, aquesta empenta, sobretot d'aquesta iniciativa que des de l'Ajuntament, els Jesús Sobirans, doncs, va portar a terme i bé, les Nobel Trainers, el reconeixement a les persones que van perdre la vida doncs, al front per la guerra, els camps de concentració, i avui, recuperant la història, tenim aquest llibre. Jesús, com et sents? La veritat és que des de l'Ajuntament estem realment molt il·lusionats en poder-lo presentar perquè encara que pensàvem que seria molt interessant el tema, que Rosa i jo ens ho faríem molt bé, etc. A l'últim quan el veus dius, ostres, hem anat pràcticament al màxim que podíem aspirar i no ens pensàvem potser, ni els mateixos autors, que trobaríem tantes vegades ostres, saps? Llavors, l'arrel sí que va ser en la recuperació de la memòria històrica, que era els deportats a Mauthausen, que era un tema realment pràcticament tabú, fins i tot a les famílies, i llavors ens va fer plantejar, però aquesta gent què havien fet? Com és que acaben allà? Ostres, i qui eren aquesta gent? Ostres, eren regidors o alcalde o d'altres persones de Porreig i tal, llavors vam dir, bueno, doncs anem a fer història, anem a conèixer la història d'aquesta època de la Segona República. Per què? Per donar-li valor, perquè creiem que va ser un canvi brutal de política. Vam passar d'una dictadura amb monarquia, que vull dir que ja és una cosa més que estranya, si s'ensorren les columnes, les quatre columnes de Montjuïc, la bandera està prohibida, el cant dels segadors està prohibit, etc. Vull dir, una dictadura amb tot el seu pes. En dos dies passem que unes eleccions municipals fan que el rei marxi. Poca broma.
Llavors, ostres, això ho van veure els nostres avis aquí a Porreig. I què va passar aquell dia a Porreig? Anem-ho a saber? Ara ho sabem. Doncs ho comencem sabent amb la celebració. Aquesta celebració que es va fer amb... Veieu aquí que hi ha una bandera? Una bandera una mica estranya. Rosa, explica'ns què significa aquesta bandera, perquè sembla que Republicana en té només els colors. Sí, aquesta portada correspon a una fotografia que conserva la família Iglesias, en Manel Iglesias, i és la fotografia del dia de la tarda del 14 d'abril de l'any 31, quan el poble de Porreig, o molta gent de Porreig, va celebrar la proclamació de la República després de sentir per la ràdio que Francesc Macià, des de la plaça de Catalunya, doncs, amb la força de la ràdio d'aquell any, doncs, proclamava la República Catalana, no? Dintre de la Federació Ibèrica, no? O sigui, dintre el conjunt d'un estat, tot una frase memorable. Quan vam decidir que aquesta devia ser la portada del llibre, jo vam fer la fotografia gran, ens vam adonar, com deies, Josep, que hi ha tres banderes aquí en la portada. La bandera catalana, la bandera del cor de la Unió Porreixenca, que és aquesta central d'aquí, que és la bandera de l'estendard que va unir les corals aquest any 30 d'una manera especial, que si un cas hi comentarem, i la bandera republicana, que té un error. La bandera republicana és vermella, groga i lila. I aquí Porreig és vermella, lila i groga, és al revés. Llavors ens vam preguntar què és el que passava, no? I hem arribat a la conclusió amb el Josep que, com que aquí Porreig es va saber que qui guanyava les eleccions municipals era una candidatura republicana, es van preparar per fer la celebració i van comprar la roba, van confeccionar les banderes i les van enganxar malament. I llavors en van haver de comprar de noves a partir del dia 14-15. No? Però aquesta anècdota és rellevant, més de simpàtica, perquè vol dir que la gent sabia quins eren els colors de la bandera republicana, però no n'havia vist cap. I no n'havia vist cap perquè evidentment estava prohibida. No? I es van equivocar i ningú va identificar l'error. I el dia 14 a la tarda van lluir amb joia, no?, als balcons del poble. És un llibre que, com veieu, és un llibre de 400 pàgines. És un llibre que conté 2.000 il·lustracions, fotografies, documents, plànols, mapes, cartells, esquemes. Impressió està feta a la cooperativa Buixader, a la Pobla de Lillet, on edita normalment l'àmbit de recerques del Berguedà. Però el disseny i maquetació és d'una persona d'aquí Porreig, que viu a Berga, que és la gran dissenyadora Carme Bertran Vilagenès, no? Sí, sí. Perquè ha fet una meravella. Una meravella. Bé, aquesta és la portada i contraportada. Aquestes dues... La contraportada també és curiosa, eh? És aquesta... Perquè molts hem vist aquesta contraportada. És... Si la popeu a la televisió, veureu que hi ha dues noies jugant al golf. O dues dones. Això tenia un... És sobre la... Càlculies, em sembla que és, eh? Sí. És així, no? Sí, sí, on hi havia la barberia del senyor Rafael. Allà. Del Rafael. Sí, sí. Que precisament el Rafael també surt el llibre aquí, sí. I no surt només ell, sinó que també surten algunes de les poesies que ell recitava, eh? Perquè aquest llibre té una mica de tot. Ens porta això, ens porta aquestes dues fotografies. Una fotografia, la primera, aquesta és de la Manel Iglesias, que té, que a més és una fotografia que s'ha pogut conservar, i l'altra és del Ramon Subirana, eh? És així.
El Ramon també ens ha fet moltes fotografies interessants i el Manel Iglesias, fill, de cases del poble, per buscar aquests detalls que ens semblava que era una bona oportunitat de que la gent s'acostumés a mirar coses maques que tenim al poble, que de vegades passes per davant i les has vist sempre, però no t'hi has fixat prou. Bé, si anem a repassar el contingut d'aquest llibre, aquest llibre tenim 8 apartats. Tenim els precedents, gent d'aquí i des d'arreu, carrers i places al poble i a les colònies, molta feina per tothom, l'escola i el repte de la formació, cultura i sociabilitat, l'esport, la festa i l'oci, i una intensa vida política. Tot això, a part de la bibliografia i els agraïments. Un capítol d'agraïments que, si ens posem a dir-nos a tots, demà de matí encara estarem aquí. Perquè han estat molta la gent que ha participat en aquest llibre, no, Rosa? Sí, sí. Des de l'Ajuntament es va fer una crida demanant fotografies i documents que es podien portar a la biblioteca i que d'aquesta manera nosaltres tindríem accés a una informació que seria molt útil. També hem consultat arxius i moltes persones se'ns han acostat, Josep, demanant, dient, tinc una fotografia, potser no em fareu res. Totes les fotografies són una història i totes expliquen. Per això la llista d'agraïments és llarga. També hem d'agrair a totes les persones que ens han explicat històries familiars, records, que ens han comentat una fotografia, que ens han parlat d'un porratxenc, que ens han explicat doncs, què va passar. Això ha ajudat moltíssim a construir el llibre i a entendre, de vegades, un document que no queda massa clar o que costa d'interpretar. Aquestes ajudes han sigut molt, molt, molt importants. I això ens ha servit doncs, perquè poguéssim identificar molta gent i moltes famílies del poble, no? Com, per exemple, aquí veiem la família Solà, a més, que ens diu inclús d'allà on procedeixen, de Vilada, la família Carreras, que venen de Borredà, els Costa de Saldes, els obradors del Mujal, els Valilla, que venen de la torre del Valilla de la Franja, els Artero Morales, que ens venen de Mojácar, no? Sí. Per tant, vosaltres el que heu volgut és agafar aquestes famílies que d'entrada doncs trobem el llibre, però que la gent sapigués que són només testimonis del que hi havia, no? O com? Què és el que heu volgut? Això que era... O sigui, que el poble va ser sempre... ha estat sempre, i encara és, un poble molt acollidor, no? I llavors, doncs, totes les famílies que han anat venint, diguéssim, primer, esclar, primer, amb els estudis que ha fet la Rosa i d'això, o sigui, la gent venia aquí més que tot per treballar a les fàbriques, no?, i per obrir comerços, bé, quan el poble comença a agafar embranzida, vull dir, d'això, no? I, esclar, llavors, primer venien gent de contrades de Catalunya, no?, per exemple, no sé, del Solsonès, de comarques catalanes, no? Però, esclar, llavors encara suposo que es necessitava més mà d'obra a les fàbriques i llavors van començar a venir gent de d'altres punts, d'Andalusia, d'Extremadura, vull dir d'això, no? I una d'aquestes famílies que va venir aquí doncs, va ser la meva per part del meu pare, no? Que estaven ells allà a Mojácar, esclar, allà era un poble que no hi havia recursos, no hi havia res, podríem dir, no? Esclar, i ells van tenir molta sort de poder venir aquí a Porreig i poder treballar aquí a les fàbriques i, bueno, i van, diguéssim, van arrelar aquí el poble. Vull dir que, a més, i el poble els va rebre, doncs, com a tota la gent que venien d'això, doncs els rebien doncs, amb els braços oberts i, vull dir, ara no em surt la paraula, això que els rebien. Veiem que Josep i Rosa, Jesús, clar, perquè això és una mena més un tant de participació, parleu una mica de tot, no? Parleu dels costums, sí. Parleu de les festes, parleu de la gent, del que feien, dels casaments, dels batejos, dels divorcis, inclús, no? Parleu una mica de tot plegat. Això ha sigut difícil perquè moltes vegades quan fas un llibre com aquest i a més tenir en compte doncs, que és
d'una guerra o després d'una guerra, sembla que costa de parlar. No? Us ha costat d'aconseguir aquesta informació? No, perquè des del principi teníem molt clar, i aquest és l'encàrrec que vam rebre del Jesús i de l'Ajuntament, que havíem de parlar de la gent de Porreig. I parlar de la gent de Porreig és molt més fàcil que parlar de la política, no? I el que hem fet és això, parlar d'explicar com es vivia, no? I quines costums tenien la gent, no? Evidentment, hi ha un sector de població que és d'aquí de tota la vida, que normalment no se n'ha parlat mai gaire, però que són les pagesies, no? Aquest poble té, poca broma, 100 cases de pagès. I d'aquestes n'hi ha de grans, de mitjanes, de petites i de molt petites. I per tant hi havia propietaris grans, i parcers, rabassaires, per tant una quantitat important de població vinculada a la terra, no? O que s'hi vincula, botiguers, emprenedors i gent del món industrial, des de contramestres fins a treballadors de base. El que van viure aquesta gent, la manera en què es van integrar en un poble i la manera que van participar a la vida cultural, que van decidir, per exemple, quan es publica la llei del divorci, doncs divorciar-se o casar-se pel civil, doncs explica les transformacions d'un poble com Porreig, que podem dir que l'any 1931 era un poble molt dinàmic, molt modern en quant a ideologia i maneres d'actuar, un poble que per això doncs també va fer coses singulars, no? Com fer molt gran la seva festa major, que va ser, ja ho era abans, però en aquests anys va ser aquella festa major que tots vam conèixer, no? Una gran festa col·lectiva que capaç de tenir doncs passió pel futbol, per el cant, per la música, que són els pilars encara de la identitat d'aquest poble, doncs de desenvolupar una vida social molt potent des de les associacions vinculades a l'Església Catòlica, no? Que tenien molta força i que són importants en uns anys en què l'Estat és laic i aquí hi ha molta activitat religiosa, però també que és capaç, un poble que és capaç d'impulsar un Ateneu popular, no? Amb teatre i fer viure apassionadament doncs, el carnaval, els balls, no? Escollir la Miss Porreig, o crear associacions divertidíssimes com per exemple les cigales voladores, no? Que primer no sabíem què eren i al final amb el Josep ja ho vam deduir, una colla d'homes, que és un món encara molt masculí aquest, no? De la República, una colla d'homes que ja des de el Marcel·lí Castells, sastre, fins a l'abadal, el farmacèutic o treballadors de les fàbriques que organitzen festes, des del carnaval o a la festa major i es diuen les cigales voladores, no? Per exemple, colles de ciclistes, no? Que viuen l'esport amb molta il·lusió, el pare del Romà Torres és un, no? Tenim magnífiques fotografies, a l'Amadeu de Cal Vidal, que també va guanyar premis, i com deies abans, no? Que com ho recordàvem el senyor Rafael Balmes, no? Que és cronista de la premsa de l'època i que explica si el Porreig guanya, si perd, si ens hem esbarallat amb el seient, o si ens fiquen una multa perquè hem fet cridots al camp de futbol. Tot això és un poble viu, no? Capaç de fer doncs, també canvis polítics interessants. A mi m'ha cridat molt l'atenció també els mapes, no? Els mapes que hi ha aquí i sobretot els estudis per fer coses, no? Des de l'escola Alfred Mata, per exemple, o el Benzí Ajuntament que no s'ha fet mai. Sí. Uf, que maco que fora. Sí, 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 sí. Clar. A l'últim és això, anar parlant amb molta gent, el que hem trobat és, ostres, doncs, molta aportació d'això. I una que és molt, molt interessant és
la fesomia que tindria l'Ajuntament que van pensar en aquella època, no? Però lligant amb això que explicaves tu, Rosa, des de l'Ajuntament sí que, per això aquest títol i el que volíem, i la foto també ho demostra, que no es tractava de fer un llibre polític. No era aquest ni les ganes, no. Era senzillament, a través del canvi polític, què els va passar als nostres avants passats i a veure com ho van viure, no? Aquesta transformació, sobretot en molts àmbits, però, per exemple, llavors parlem de l'escola o de la dona, doncs a veure com ho dic, afectava aquí Puig-reig, no? Perquè no es tracta de que sigui un llibre de caràcter polític. El caràcter polític realment és un dels 8 temes. Diguem, tots els altres temes parlen de la gent, perquè nosaltres volíem conèixer la gent. I aquesta, el treball que hi ha hagut és que, a més, d'una foto se'n desprèn tota una història. I aquí ha sigut la passió que hi ha, i heu posat vosaltres, no? A l'hora d'escriure, diguéssim, que de qualsevol fotografia que fins i tot el qui l'ha cedit li donava una importància relativa, se'n desprèn tota una història. I aquesta és la gràcia. No tenim peus de foto. No hi ha un peu de foto que posi foto tirada en 1932, tal. No, tenim poder una pàgina explicant aquella foto. I això és l'interessant. I crec que la gràcia del llibre és que és molt amè, és per tothom, és perquè tothom s'hi senti reflectit, que conegui les històries, és quasi mig novel·la, perquè ens explica moltes històries, moltes històries. Moltes històries, i no només de Puig-reig, sinó també de les colònies, perquè veiem totes les colònies reflectides, des d'aquesta transformació de la colònia Prat, per exemple, no? Que és realment una macrocolònia. Aquí... Han sortit totes. Per exemple, de l'Ametlla expliquem, com no podia ser d'altra manera, que és la més gran, sempre, amb gent, però també amb dimensions. L'espai que ocupa encara avui dia, no? La seva extensió de cases, de carrers, i aquesta grandesa no és només, és interessant, no només perquè és gran, sinó perquè la gent que hi viu a l'Ametlla són 4 o 5 generacions d'ametllans. Des de que hi van arribar encara hi són avui. I es casen entre ells, és una singularitat molt, molt especial. Hem pogut reconstruir alguns arbres de famílies de l'Ametlla. Per exemple, el que deies de Cal Prat. Cal Prat comença sent una colònia molt humil, però a partir dels anys 20 els amos de Cal Prat doncs, inverteixen una part dels diners que han guanyat en els anys de la Primera Guerra Mundial, que venen molta roba, molt teixit, i fan la colònia guapa. I, per exemple, tot el disseny d'aquesta colònia, la fàbrica, els tallers, els pisos nous, la torre, és d'un arquitecte barceloní que es diu Darder, que serà l'arquitecte municipal de Puig-reig. I aquest és l'home que fa una feina impressionant, que és endreçar el poble. Perquè Puig-reig era una mena de poble sense estructura urbana. Hi havia uns carrers aquí, uns altres allà, aquí baix al pont, a l'estació... Costava molt d'articular. I aquest home, que serà arquitecte durant gairebé 30 anys, o sigui, en diferents governs, en diferents moments polítics, convenç i col·labora amb tots els equips de governs per fer obres importantíssimes, que són la xarxa de l'aigua, la llum, el clavegueram, endreçar les aceres, lligar els carrers, per exemple, el lligam entre el carrer Major i el carrer de les Abelles, no? Intentar fer una cosa molt singular. Aquest poble, ara no ens ho sembla, però no tenia places. Jo penso que era l'únic poble del món sense places. La plaça és la plaça La Creu, que no tenia la forma de plaça, perquè l'eixample que es va endreçar una mica, on ara hi teníem l'Olivera, hi havia cases, hi havia les cases de Caltí. O sigui, la plaça només era a l'entorn mateix de La Creu. Una altra placeta era la placeta dels Porcs, al costat de Cal Julió, ja em direu si això és una plaça. I es van fer places, perquè els pobles han de tenir places, que és el lloc on es troba la gent. No? I això que parlàvem de les colònies, doncs a Cal Cases
va ser una colònia que va deixar de ser-ho quan el poble va créixer i se la va menjar, però també ho era, una colònia amb una singularitat. El cas de Cal Pons és la més monumental, sens dubte, no? Perquè des de finals del segle XIX que ja és majestuosa, no? Hi ha els jardins i les torres. Cal Marçal és molt interessant perquè hi arriben tres, hi ha tres propietaris diferents, els Torres, els Pons i després els Viladomiu, i hi ha una relació molt singular entre la colònia, que és a baix, i a la barriada. Hem trobat, per exemple, el programa d'inauguració de la llum de Cal Marçal. És genial, eh? De la manera que conviden a la gent a anar a la inauguració de la... ja fan... a Cal Marçal hi havia tres bars, tres cafès. Vull dir, no era una colònia tancada com les altres, era amb un cine, amb un ball, eren divertits com ara. Són encara quan fan carnaval. A Cal Riera, doncs, una cosa interessantíssima que no ho sabíem de Cal Riera, la primera cooperativa de treballadors de consums que hi ha a Porreig és a Cal Riera, excepcional, la Flor de Maig. I a Cal Vidal, que és l'última colònia, doncs, la més nova, té un episodis duríssims durant, abans de la guerra ja, que expliquen que després, per la guerra, passen coses molt fortes. Sí, parleu precisament de les cooperatives, dels treballadors. I parleu de l'Esperança, em sembla, que és? L'Esperança Mútua, de Cal Marçal. Que crida l'atenció, no? Perquè dels noms i de com es forma i tot això ho expliqueu en aquest llibre. Un llibre que, bueno, ja veieu, va molt ben enllà d'una simple crònica d'un senyor, doncs, que explica el llibre, sinó que aquí hi ha tota una història. Història que ens porta a descobrir un Porreig diferent, també. Sí, que Josep, sí. Sí, perquè, bueno, jo personalment he descobert moltes coses, molts fets i esdeveniments que no sabia abans del llibre, bueno, vull dir que d'això, no sé, ara no se me n'acudeix, però, bueno, això mateix, el tema aquest que va investigar la Rosa, el tema dels colors de la bandera de la República, no? Vull dir, no sé, tota una sèrie de... No sé, llavors hi ha tot, esclar, això va ser una miqueta abans de la República, totes les negociacions de l'Ajuntament amb la família Mata per poder fer l'escola, que al final, bueno, es va poder fer. Però, esclar, aquella escola, quan va entrar a la República ja era petita, i llavors l'Ajuntament, que llavors era d'Esquerra Republicana, amb l'alcalde... Bueno, primer el senyor Coma, em sembla, i després l'Àngel Serra, doncs ja es va posar, com podríem dir, tota la carn a la graella i l'escola es va ampliar, es va pujar un pis i d'això. I inclús l'any 1936 l'escola ja havia tornat a quedar petita i havia el projecte d'ampliar-la per un cantó i per l'altre, però esclar, malauradament no va poder ser, perquè a més l'Ajuntament, a partir de l'any 36, em sembla que era, es va haver de fer càrrec de totes les escoles de les colònies. I esclar, llavors, doncs, a l'arxiu hi ha factures dels treballs de fusteria, de paleta, de tot, per condicionar les escoles de les colònies perquè, bueno, estiguessin en condicions perquè la canalla poguessin anar a l'escola, vull dir. Inclús hi havia el projecte de fer una escola a Fonollet. També l'Ajuntament també ho tenia previst. Inclús van fer un d'allò, van fer com una mena d'estudi de les cases d'allà de Fonollet, aviam quanta canalla podria ser que anessin a l'escola. Bueno, entre elles devia haver casa, bueno, la teva casa, no? Bueno, vull dir, de Cal Saleta. Sí, per exemple, això és molt singular. No hi ha gaires pobles de la talla, de la mida de Porreig, que tenia 6.000 habitants, o si costava, que tingui 7 escoles. Això, imagineu-vos el que significa pel futur. Vol dir que tots els nens i les nenes de Porreig, des de l'Ametlla fins a Cal Prat, els de les cases de pagès, els del poble, anaven a escola i van aprendre a llegir i escriure. Sí, això,
el percentatge de gent que aquí Porretxeria llegia i escriure respecte a Hospitalet de Llobregat o Manresa era molt més alt. I les coses no són perquè sí. I això va deixar una llavor que, com l'interès pel cant i la música, no? Doncs que va donar els seus fruits. Evidentment, podríem parlar molt més d'aquest llibre, però el temps a la ràdio i a la televisió doncs, són els que hi ha. Avui només hem volgut fer una pinzellada explicant que ha sortit aquesta joia. Jo dic una joia perquè ho és una joia, encara que vosaltres potser dieu una altra cosa. Jo crec que és una joia per tenir-la a la biblioteca de casa. Però tenim-la a prop i anar-la llegint mica en mica, perquè el que hi trobem aquí dins d'aquest llibre segur que ens despertarà emocions. Emocions que trobarem de les que explica qualsevol persona de les que s'ha entrevistat. Ens parlen, com no, de la Benedicta Boixader, que per dir un nom, no? Podríem dir mil de noms de persones que estan en aquest llibre, però la Benedicta, com que és una persona encara viva i ens pot sentir, doncs des d'aquí el que fem és donar un record. La Benedicta, que deu anar prop del 100, per tant, des d'aquí un record. Segurament que ella, quan llegeixi aquest llibre, també veurà coses que descobrirà, però segurament que en descobriran molts més nosaltres. Jesús, hem fet el primer, però anem pel segon. Ep, aquesta època ens fa molta il·lusió que puguem presentar aquest treball. L'època ja l'hem explicat abans, hem fet 4 conferències i no s'acaba aquí. El temps de la República encara hi haurà una acció que està per fer, però la farem durant aquests mesos. I senzillament els autors són molt discrets, però jo no puc ser. És un enorme plaer poder treballar amb ells, perquè ells són discrets, però és que el que no sabeu és amb la passió quan escric. Perquè, esclar, de tant en tant et trobaves un WhatsApp que posava truca'm, cuidado, però ja havia passat alguna cosa. I sí, perquè estaven 3 dies mirant a veure què passava amb la bandera o com descobrim per què les abelles es diuen les abelles, tinc la prova, o, per exemple, una cosa tan rellevant com és també l'única fotografia que tenim de la celebració de Sant Jordi, que ni el qui la va cedir no sabia que ho era, i truca'm! I és que era aquesta passió, diguéssim. Ells aquí parlen molt pausadament, d'un moment, no, passió pura, i que realment esperem que la gent s'ho passarà molt bé. És un llibre per anar llegint, per gaudir. És senzillament perquè és un viatge emocional al nostre passat, però el de cada casa, de la seva família. I tothom s'hi pot veure reflexat i viure-la amb passió, com l'han fet els autors. Jo m'agradaria aquí fer esment d'un fragment d'en Jesús Moncada que ens diu, que em sembla que reflecteix una mica el que és aquest llibre, no? Diu, sigui com vulgui, aquí, senyor secretari, l'única eternitat creïble i a l'abast és la vida quotidiana. Una vida quotidiana que la tenim aquí, en aquest llibre. Un llibre que a la portada ens diu Wòlvia, però també ens parla de drets, uns drets que tenim també a darrere, en aquesta contraportada. Les dones, que abans de la República no podien gairebé ni votar, i aquí ja juguen a gol. Per tant, des d'aquí, el que fem és agrair a la Rosa Serra. Gràcies per deixar-nos gaudir d'aquesta joia. El Josep Artero, gràcies també. Molt agraït. El Jesús Subirats, com a regidor de Cultura, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I felicitat per la iniciativa. I a tots vostès que ens han acompanyat durant aquesta estona, aquí, a les càmeres, ja sortiran, suposo, a la llista, però a la ràdio no. Per tant, que és una cosa, ràdio i televisió, ho hem de dir. Tenim el Jaume Canal, que està
allà que no es veu, però que és el qui és el responsable de que tot això surti. El Romà, que està a la càmera, el Romà Torres, i el Quim Puig. Doncs a tots ells, moltes gràcies, i us diem això, que no us deixeu perdre la presentació d'aquest llibre i sobretot adquiriu-lo, perquè és una joia d'aquelles que només ens tenen a la mà i brillen quan les llegeixes. Moltes gràcies.